Sang, un one shot para Líneas Bravas, un Cuarentena Editions. Yo, yo. I encara sento aquelles veus venant d'arreu. Vaig estar cercant un lloc al meu costat. No vull triar volar, aprendre lliurement, comptar amb les mans. I cremar uns quants llibres avui escric. Aquelles nenes amb amor, víctimes d'aquest sistema. Aguanteu, arribareu, arribareu. Hi ha una educació alternativa i algun dia la viureu i donareu i creixereu i l'escriureu amb uns valors i amb la sensació de que trieu. I amb tot això no faig honor a la incultura, intento que tant adonis, fem-la contra l'estructura. Un sistema que mata el nen des de petit per crear obrers, desigualtats i fa patir competitivitat. No, germà, no, per això t'ho escric. Algun dia podràs sortir, entenc el judici constant que sent, però de veritat un dia veuràs que viuràs triant el què i tindràs ganes d'aprendre perquè ho faràs lliurement. I encara sento aquelles veus venant d'arreu. Vaig estar cercant un lloc al meu costat, però vull triar volar, aprendre lliurement, comptar amb les mans i cremar uns quants llibres. I encara sento aquelles veus venant d'arreu. Vaig estar, però vull triar volar, aprendre lliurement, comptar amb les mans.